Ara, bones. La primera cosa, la primera cosa que vos vaig a demanar és que abans de començar comentar-vos que per procediment d'urgència, a veure si vos pareix bé que incloguem dos punts que tenen una justificació per la qual no s'ha pogut incloure en el dia. El primer fa referència als fons de cooperació local, que resulta que ja comentàrem en el seu temps que són una línia nova de subvenció que es porta entre Conselleria i Diputació. Concretament es corresponen 92.000 euros, però gestionar-los i poder disposar d'ells, al ser una certa novetat, encara no se sabia com poder accedir a ells i, per tant, aquesta dificultat burocràtica de tirar-ho endavant havia paralitzat aquest tema i fins al dilluns no es va poder això mitjanament aclarir. Ara que ja hi ha una certa llum verda per a tirar-ho endavant, ja podem saber per on anirà. Per tant, aquest podria ser un punt que podem incloure, si vos pareix bé, i l'altre fa referència a un informe tècnic de donació dels terrenys al voltant de l'ermita propietat d'Eusebi que li dona l'Ajuntament, i aquest procés no podia completar-se perquè depenia d'un informe tècnic del propi arquitecte municipal que fins al dilluns no va tindre elaborat. Aleshores, tant un com l'altre, al no tindre documentació en el moment en què es va redactar l'ordre del dia, no vam poder incloure-los. Per tant, com és preceptiu, vos demanem a veure si vos pareix bé que els incloguem aquests dos punts per procediment d'urgència. Pareix bé? Algun inconvenient? Aleshores, si vos pareix bé, en arribar al 7è punt, parlarem d'ells. Aleshores, anem a seguir ja l'ordre del dia. En primer lloc, com sempre, teniu ahir l'esborrany de l'acte de la sessió anterior i procedim, si vos pareix bé, a aprovar-la o a ficar algun tipus d'alguna esmena, un comentari. Aleshores, el donem per aprovada. Com sempre, tinguem en el segon punt les resolucions de l'alcaldia de l'última sessió plenària, les de març i les d'abril. Heu abonat que fem algun comentari, comentem, pareix bé? I el mateix respecte a les actes de la Junta de Govern celebrades, les tres que s'han celebrat des de l'última sessió, corresponen al 6 de març, al 29 de març i al 14 d'abril. Perdó, el 10 d'abril. Algun comentari? Alguna... Pareix bé? Doncs passem al punt quart. El punt quart fa referència també a un tema que es va tratar ja en comissió sobre una propietat municipal que calia determinar si en aquest cas no era propietat de l'Ajuntament. Era una reclamació que es va fer per un veïnat. Com sempre, este ja va ser un tema habitual, apareix en l'ordre del dia, reclamacions que fan els veïns sobre alteració del cadastre que no s'ajusta a la realitat. Comprovat la situació de la ubicació del terreny, efectivament ens adonem que aquest terreny no era de l'Ajuntament, era de propietat privada. Si podeu fer algun comentari més... És la zona, és zona de serra, anant al Pujol, el Pla de Baenes, arran d'una història, va ser un poc una situació de rebot. Hi havia en aquest terreny ubicat un rúscul, unes colmenes, i així la licitació, l'exclusivitat de ficar les colmenes es licita, la té una persona forastera, i aleshores quan va veure que en un terreny municipal, teòricament, hi havia colmenes, va reclamar que, home, si jo tinc l'exclusivitat, com és que un altre en terreny municipal ha ficat colmenes? Clar, al reclamar i a observar on estaven ubicades, ens van adonar que efectivament que això no era terreny municipal, era terreny de la família de Pepe Cayo, crec que és, no? Pepe Cayo. I efectivament, eren uns bancals, per unes taules, però es notava que allò estava terrat, es va revisar i efectivament es tracta d'això, de simplement ratificar una cosa que era evident. Va passar per comissió. Aleshores, anem al 5, al quin punt. El quin punt fa referència a l'ordenança municipal de venda no sedentària al municipi de Llutxent. Vos fiqueu una miqueta també en coneixement d'aquest punt.
El sistema que tenim d'organitzar les vendes en el mercat començava ja a ser una miqueta obsolet i antiquat, en el que anava passant el policia local a cada persona que tenia una pareta cobrant-li la part estipulada. Això significava una pèrdua de temps i una molèstia als venedors ambulants que es podia suplir, venien fórmules que permetissin fer un ingrés en antelació, deixar clarament marcades la zona que li pertoca, els metres, estipular el preu per metre quadrat i facilitar i agilitzar aquest tipus de gestió. Entonces, el que pretén bàsicament esta ordenança és que la gent que va al mercat d'una forma fixa tingui ja assignat uns metres quadrats, que aquests metres quadrats tinguin ja un preu assignat i que ingressen en antelació, bé trimestralment, bé semestralment, la quantitat corresponent. Entregar-ho en antelació li suposaria una certa disminució del preu que pagarien si ho feien dia a dia. Es pretén d'una forma o altra agilitzar, que no tingui que quedar cada vegada la policia local i fer l'ingresset des dimarts i divendres al propi... No sé si hi ha alguna coseta més que tu capi ho has portat. Bàsicament el que has dit. Bé, ahir les ordenances estan estipulades, s'ha fet també un sondeig entre les persones que venen. Clar, ahir sempre està el problema de què passa a aquella persona que no ve tots els dies. Potser té aquí que ve solament un dia dels dos, ja paga la part corresponent, pràcticament seria la meitat. O què passa a aquell que ve esporàdicament? En aquest cas tenia assignat un lloc diferent dels altres perquè els altres més o menys el tenen fixe i pagaria també la part corresponent d'aquest dia. A aquesta persona no li pots fer un pagament per aquest dia, sí que li cobraries a aquesta persona el d'aquest dia. Bàsicament és un poc el que pretén aquesta ordenança. Bé, podeu fer algun comentari? Jo volia haver preguntat. El que passa és que no he pogut, però sí que va intentar aquest sistema i va portar problemes, el que no podia dir-se quin tipus de problemes va portar, però això vam deixar de fer. De totes maneres, si m'enterara, te t'ho diria. Volia portar avui per dir, mira, va portar exactament este tipus, és que no recorde bé. I volia parlar en part. A mi m'ha comentat que al tindre aquestes posicions fixes, el que venia al fallo, com els policies no passaven, doncs això no pagava. I per part d'altres comerciants van haver reclamacions. I arran d'ahir el que es va decidir el llevar-ho perquè passava al municipal i comprava. Però que la idea nostra és que, inclús estarem l'ordenança establida, que els municipals es passen a veure tots els dies si estan els que toca i els que no toca també. I llavors ja el que li fem és a cobrar només als que venen al tall, que potser un, potser dos, i acaben anant que de manera a mi ara funciona, però ja et dic, volia preguntar exactament quins fallos tenia, perquè de fora pareix que sigui una molt bona idea, però sé que va venir, per la temporada moltes reclamacions de vindre allí, Era per això, perquè justament es diu que no, clar, si no eren al mercat a comprar com un any, no s'assumaven. El que venia esporàdicament, però no s'assumaven, no pagava. Entonces ha de reclamar i dir, si això no està pagant. Perquè el que hi ha que fer és, de totes maneres, els encarregats de passar, anar tots els dies igual, i veure una cosa identificativa del que té el lloc fixe i el que no pugui se va pagar aquest dia. De fet, també s'ha agradat un poquet més el preu per metro al que no tinga post fixe per incentivar que tots s'agarren un lloc fixe. Bé, per tant, si no hi ha cap comentari més, passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Per tant, s'aproven els vots per unanimitat. Bé, el següent punt fa referència a la regularització fiscal, és a dir, el pagament de les taxes que li correspondrien a aquesta ordenança. Ve a completar-la. En aquest cas, el que determina és per metre quadrat, en quina situació i quan es pagarà. S'ha buscat el que dèiem abans, que al final els mateixos venedors vinguin a pagar pràcticament el mateix. El que passa és que abans ells que pagaven dia a dia
Què passava? Que un dia que plovia no muntaven, evidentment aquest dia no el pagaven. Ara, si tu li fas pagar en antelació un semestre, no vas a saber quin dia plou i quin dia va vindre. Aleshores, el que s'ha fet és una estimació objectiva disminuint un poc la taxa, preveint aquesta possible fall, que més o menys creguem que compensaria. Això és un poc... I un poc la base són uns mòduls. Si vols explicar com això ho has treballat un poc més. Sí, ho hem fet perquè vam medir més o menys els mòduls que portava cada comerciant i hem fet mòduls de 4 i de 6 per millor combinacions entre 7 metres, 6 metres, que és el que havia dur la majoria de la gent. I en funció d'ahir cada un agarrarà aquesta quantitat de mòduls. N'hi ha que ficar 6, agarrar 2 de 3 i així la necessitat que tinga cada un. Si n'hi ha que porta 9, entre 3 de 3 metres, també vam buscar moltes fórmules perquè s'ajustara a les mides que estan portant tots els comerciants. I és el que vam fer aquesta ordenança al tema dels mòduls. I el que s'ha dit és pagarà a la llarga que quan més a llarg plaç ho agarren, el benefici serà més gran. I s'ha contemplat el tema de vacances també, perquè sempre agarren un parell de setmanes de vacances cada un, i ja està incentivat en esta rebaixa per dia ja està reflexat ahir i aquesta disminució en el preu, perquè no els hem beneficiats. Pràcticament. Algun comentari? Això pareix bé. Que funciona. No vull dir res més. Passem a votació. Vots en contra. Abstencions. S'aprova per unanimitat. El setè punt fa referència a la modificació de l'ordenança fiscal que regula la taxa per prestació de serveis culturals i educatius. En aquest cas, la regidora de Cultura ens comentarà un poc l'origen d'aquest canvi de l'ordenança i en què consisteix. Fa referència a l'escola d'adults. Suposo que crec recordar que aquest tema ja s'ha parlat alguna altra vegada en el ple. I és que fins al curs 2014-2015 l'Ajuntament rebia una subvenció de 1.600, 1.700 euros, 1.800 de l'escola d'adults per part de Conselleria. A partir d'ahir hi havia uns informes del secretari d'abans en què l'escola no era sostenible i que li costava un cost molt alt a l'Ajuntament. El que vam fer en el 2015-2016 és ampliar els cursos de la formació reglada, vam demanar la subvenció va tornar a vindre de 1.896 euros exactament, i a partir d'ahir vam reclamar a la Conselleria que revisara els nostres cursos i revisara la nostra subvenció. El resultat d'aquesta reclamació ha sigut que per compte de 1.800 euros la subvenció ha pujat a 9.047 euros. Perquè era molt estrany que Llutxent rebera 1.600, 1.700 euros i que la resta de pobles de la Vall d'Albaida estarà rebent 10.000, 12.000, 14.000, etc. I per tant, com que ha pujat considerablement, el que proposem nosaltres és que se lleven els 20 euros de taxa que se pagava cada mes, que tenia que pagar cada alumne que assistia a un dels cursos de formació reglada, és a dir, com el graduat o el valencià, unificant-ho sols ja que tenien que pagar una matrícula a principi de curs de 20 euros i després podrien assistir durant tot l'any sense pagar, ja que per a poder ser graduat en educació secundària avui dia és gratuït i públic, és el que volem ofertar. I ja està. Perfecte. Bé, doncs, algun comentari? Us pareix bé que l'aprovem? Dir en sí, contra? No, no. Abstencions, per tant, l'aprovem per unanimitat també. I ara sí, abans d'entrar en les mocions, entrem en els dos temes que ens havien deixat per urgència. El primer que us havia comentat era el de fons de cooperació local. Tal com us dia, el fons de cooperació local és una partida de subvencions, d'ajudes, més que subvencions són ajudes que venen, que estan, és una aportació que fa mitges Conselleria i Diputació,
i que té com a diferència a subvencions o altres estils en què és més laxa, en el sentit que tu aquesta dotació que tens la pots gastar en allò que vulguis. No està subjecte a uns determinats criteris. Per tant, això ens permetiria en ella atacar especialment aquelles partides o aquelles idees que tenim que no entren dins de l'altre línies subvencions. El que passa, que com deia abans, és que al ser novedosa no estava regulada burocràticament, per dir d'una forma. Sí que està ja aprovada, costa en el POP l'assignació que ens toca, això són 92.000 euros, per tant sabem que abans que acabi l'any, aquests 92.000 euros van estar disponibles, però en aquest moment encara no estan ingressats. Aleshores, per a fer ús d'ells i anar fent les nostres gestions, necessitem fer els canvis oportuns i ahir està treballant el secretari d'una forma consciençuda per a poder aconseguir d'altres partides que tenien pressupost una consignació provisional de descarregar altres partides per a tirar endavant el fons de cooperació local. De tal forma que en l'informe que ha presentat el secretari quadra tot, puguem disposar d'això 92.000 euros. Bàsicament, la idea que teníem, i ahir ve el motiu d'aquest punt i la proposta que sometrem un poc després de la votació, les idees que teníem és intentar atacar certs problemes que alguns d'ells fins i tot ja havíem consensuat d'una forma o altra els tres grups polítics. Per exemple, el tema de l'adquisició d'un local que puga fer les funcions d'espai jove. És un tema que coincidia amb el Partit Popular i Unitat per Lluïsent en el nostre programa i que creiem necessari. La gent jove, els xavals, puguen tenir un espai de reunió. Clar, aquestes coses no són fàcils perquè el primer que has de fer és construir l'espai i després dotar-lo, però anem a poc. Aleshores, havíem pensat que la part de dalt d'on està situat les ames de casa, dalt de la pròpia Caixa d'Ontinyent, i aquesta part de dalt, això és propietat de la pròpia Caixa d'Ontinyent. El problema que té Caixa d'Ontinyent és que l'accés no el té lliure. Per a poder accedir a aquest espai, a aquesta planta de dalt, necessita per les nostres dependències. Per tant, a ella quasi li és un problema, però no el donava. El vam intentar la donació, però aleshores li vam demanar pressupost i ens va demanar 60.000 euros d'aquesta part. Conforme ho dient, jo crec que era un preu que es podia negociar. I nosaltres li hem pressupostat en 45.000 euros pensant que poden rebaixar-ho. Clar, una vegada això s'adquireix, n'hi haurà que buscar les fórmules tècniques per a que complisca els requisits bàsics d'accessibilitat, de portes d'emergència o eixida d'emergència i tal. En aquest sentit, ahir l'arquitecte té molt a fer, perquè ha de fer un estudi conscienciut de la zona, però ell ha parlat en una inspecció ocular ràpida que té solució, però clar, després n'hi hauria que fer algun tipus d'inversió. Per tant, aquesta seria un poc la partida forta o la meitat pràcticament d'aquest esforç de cooperació local. Per altre costat, tinguem l'etern problema dels camins. I més ara, després de les últimes pluges, i a pesar que s'ha atacat molts camins, el camí pla, per exemple, estava d'una forma... estava molt mal, no? I clar, i ahí pensaven, si en esta subvenció que venia de dotació de 40.000 euros es contemplava la pujada del puntaró, i això ho deixàvem bé, seria una incongruència que tant per davant com per darrere tots els clots que n'hi ha pendents es quedaren per fer, perquè arreglaríem el mig i ens quedaríem l'accés al costat i l'altre per fer. Estos accessos en un principi no estaven contemplats perquè no havien eixit tan mal. Venen arran de les pluges que es van donar aquest hivern. Per tant, per a que el camí es quedi mínimament digne, caldria anar arreglant, però no tapant els forats i ja està, sinó ja fent una espècie de quadres i anar podent fer-ho. Clar, això era immediat, perquè la subvenció dels camins és 40.000 euros i la pujada de puntaró ja estava contemplat i les màquines venien. I si venen les màquines, el que no havien de fer és que s'entanaren i tornaran a vindre a arreglar els accessos per davant i per darrere. Aleshores vam pensar, i d'ahir la urgència és que fèrem un trastorn de pressupostos per a disposar ja pront d'aquests 14-16.000 euros
que ens costava arreglar el camí abans i després, i d'aquesta forma, ja que venen i estan fent-ho ja, puguin arreglar la pujada del Puntarró i els accessos per davant i per darrere. De tal forma que pensem que ja estan ja mitjant, que a l'acabar la setmana el camí pla ja començarà a estar digne, que la gent estava ja queixant-se que això eren camins de cables i etc. Clar, això s'ha pogut fer gràcies a les ajudes de Diputació que ja eren de caràcter bienal entre l'any passat i enguany, i a aquestes altres que no les teníem pensades, però arran dels pluges han tingut que incorporar-les al pla al fons de cooperació local. Per l'altre costat, dins d'aquest fons de cooperació local també teníem pensat incloure el tema de l'adquisició d'una màquina ja sofisticada que poguera netejar els carrers. Unes màquines que pots anar damunt d'elles, ens van fer una prova, les màquines d'energia solar, no, elèctrica, és elèctrica, i permetirien netejar els carrers del poble. És un dels grans problemes que tenim també, especialment quan venen festes, quan venen moments claus, no disposem dels operaris suficients i la gent reclama. No seria una màquina per a passar tots els dies, és una màquina per a els moments en què Sant Brut al poble puga netejar-ho. Aquesta màquina me la vam pressupostar en 19.000 euros, vam fer una demostració, es va aparèixer que era una màquina que té uns rodillos circulars, que tira aigua i també té una aspiradora que permetiria també anar aspirant diferents elements. I és relativament ràpida i a més vas damunt d'ella. Aleshores, aquesta seria una altra de les adquisicions que podíem fer. I pràcticament i la millora d'instal·lacions esportives, ahir també vam contemplar que resulta que ahir estaven desfondats econòmicament per el fet de poder arreglar tot el tema del llumenament de la part de la piscina, és a dir, el bar de la piscina. El bar de la piscina devia separar-se des del punt de vista d'independitzar-se elèctricament a través d'un projecte i dotar-se d'un propi comptador. Abans estava tot en un mateix sistema elèctric. La normativa ens prohibia i ara nosaltres, els comptadors intel·ligents, marcava un poc que cada zona tingui el seu propi comptador. Tot això mereixia un projecte i els projectes i el canvi d'instal·lació, i quan fas un projecte es requereix un mínim, que això no val, ja has de ficar este cable i este has de canviar, i això estava sobre 10.000 euros. El que vam veure realment és que la instal·lació que n'hi havia era, suposo que des que es va fer el bar, clar, ara al canviar el comptador intel·ligent n'hi havia uns altres requeriments i vam veure que la instal·lació efectivament no s'ajustava al que es demanava. Entonces vam decidir canviar tota la instal·lació de tot el bar. També per evitar... No, bueno, obligada. No, era obligat. Vam canviar la instal·lació de tot el bar, també és normal, perquè estava ja pobletari. Bàsicament, les 99 euros anirien a parar a la compra de la màquina, al local jove, al possible local jove, que hem pressupostat 45.000 euros. Què passarà? Que si després aconseguim rebaixar-lo a menys diners, disposarem d'una altra xicoteta ajudeta ahir. I pràcticament per això, no? L'Uixent del Pedregós, clar, al no tindre ara el que vos dia, aquesta consignació pressupostària, hem de tirar de partides que encara estan tocades. I per això hem tingut que tirar de l'Uixent del Pedregós, que apareix d'ahir, que l'Uixent del Pedregós, perquè ens aclarim, és una partida que destinàvem a promocionar un projecte turístic cultural relacionat amb el tema de la pedra seca i del nostre patrimoni. Aleshores, això encara està pràcticament tocat i han tingut que tirar d'ell per a poder disposar d'eines i tirar de camins. Ara n'hi haurà que refer-lo i per això apareix ahir 100.000 euros. No significa que dotem de 100.000, sinó que hem desfondat en 100.000 euros l'Uixent del Pedregós i ara l'haurem de reposar. Alguna pregunta? No sé si ho recordo o no, en la comissió vam parlar de també hi havia potser 18.000 euros per al tancament de les finestres del col·legi. Sí, clar. Ahir va haver, clar, resulta que eixa possiblement necessitaria projecte. I resulta que els PECOs subvencionen els projectes, però els fons de cooperació local entenem que no.
Aleshores, ISA la vam desplaçar als Pepos perquè d'aquesta forma el projecte estaria subvencionat. Era simplement una jugada un poc també lògica. Dir, sí, totes les que suposen projectes que vagin a Pepos, que ahir sí que Diputació sí, paga. Però al Fons de Cooperació Local és un calaix desastre, on van a parar les altres. Sí, però això està contemplat en Pepos. En Pepos, com encara no així, són tots a punt, per on anirien, però encara no ho fem públic perquè, diguem, oficialment encara no així la convocatòria. Ens han passat unes previses, ahir estem en 105.000 euros, Pepos en 105.000 euros. Però d'això ja parlarem quan sigui. Però el que passa que en Junta de Portaveus sí que vam apuntar un poc previsions i suggeriments, però això Honori està comentant. I no hi ha problema en conselleria, en la de les finestres? Sí, a veure. Ho sembla, no? Sí, a veure. Entenem, conselleria ens ha ficat moltes pegues en quant a que prèviament no es podia atacar aquesta situació si no estava ja resolt, no està supervisat per els tècnics corresponents. L'última vegada, després d'insistir i tornar a insistir, vam poder parar el director general, Santiago Estañà. I ell el que ens va dir al final, mira, és de veres que el procediment que esteu vosaltres és el que toca, però això no és el lògic. Per tant, quan ja tingueu el pressupost, me'l passen a mi directament, mos votem tots els tràmits, què passa? Jo dono el vistiplau i això ho podem tirar davant. És a dir, que ara el que està fent Pere és el pressupost del canvi, fins on arriba a 18.000 euros, i el passarem directament d'ahir per a poder, espero este any, tirar-ho endavant. És que és això que volem recordar, que si l'expressió tècnica, que si l'administració, que si l'arquitecte, que si... Sí, però en aquest moment... Vamos a favor. Bé, alguna... I lo de la màquina de netejar, per què no seria preu 3 a tots els dies, vull dir, puntual? Bueno, està clar que tot el poble no, ja ho sé, vull dir, si una persona és més... Fer aquesta inversió i que no, que sols si va dir puntual, no? Tots els dies, és a dir, correria un poc, necessitaríem una persona dedicada a ella... El que passa és que hi ha zones del poble molt perquè no viu, i, bueno, a part que la gent jove ja no agradaria. Jo dic, no tots els dies perquè no sé la capacitat tècnica, però podrem establir una planificació. Tots els dies està clar que no vas a anar a tot el poble, això ho tinc claríssim. Però potser pot ser una vegada o 2 a la setmana fer les zones més... Sí, això jo crec que és bo, vull dir, no està, jo dic més o menys, la idea principal seria per a... Clar, vull dir que és una inversió gran part. Però que, no sé, imagina que ens plantegem, la capacitat de la màquina permeteix un dia a la setmana, o partir, o el dimarts dispone el dijous, les zones jo crec que sobre la màquina això es pot fer també, jo havia dit allò de moments puntuals... No, era per si tenia problema la màquina de, pues, el que estàs dient, que no tinguera molta capacitat. Ahir, d'una forma o altra, és una novetat, és una màquina de tecnologia italiana, Itàlia és nou, és arrisquem d'una forma o altra a veure què pot passar. Són diners, però... No, a veure, a mi em sembla perfecte, que jo també, nosaltres també ho vam dir, que era una cosa molt necessària. Però clar, al dir que era una cosa puntual, dic, bueno, seria una llàstima, no? Per almenys el que són, doncs mira, el carrer del Castell, carrers estretes i pràcticament ningú estan, vamos, molt... Igual he fet un concepte de podem dir que no podria... Que no era tot el poble tots els dies. Igual com és pesat, sí, però anava en la idea d'utilitzar-la quan faci falta el moment, però que si la màquina durarà així, que menys, la tenim ara amb tots. Clar. Bé, no sé si tingueu... Bueno, l'únic és que sí, que ja vist que s'ha arreglat el camí, però que s'ha tallat i s'ha desviat i no ens ho ha avisat. No, m'ha avisat. No t'ho dic, altres vols dir, està tallat a l'altura de taula. Ja, però estava els senyals, els desvios estan clarament indicats. Igual de pagar si o pagar sí, que ja sí que queda. No les han vist. No, jo ahir vaig a la carretera perquè estava tan mal, vull dir, quan t'arriba el cotxe, però avui justament hem anat en Maite i hem pegat una volta, que m'ha agradat l'escola i tot, vull dir, sí que tenim previst quan fèiem la part grossa que vam muntar de Puntarro, ahí sí que era necessari tallar. Entonces sí que vam preveure
l'anar, fer-la per la Criolla, no, per la Parinó, i la tornada per la Casanova i per la Cara Cisca. Entonces sí que creaven un circuit que la gent podia passar igualment, van dir no tallem perquè, clar, per ahí passen molts cotxes al dia, entonces van fer això. Les altres parts del camí no requerien tallar-lo, perquè eren més pedaços, no sé, l'altre allí, entonces els cotxes podien anar passant sempre en precaució dels operaris. Entonces van dir no tallem perquè, clar, suposa un gran trastorn per la gent que passa per ahí tots els dies. Pues què passa? No sé, no està. Quan no coneixes camí de... Bueno, no sé si mos han perdut i anem a llibertat, però quan es feia 3 voltes, m'ha arribat. Doncs és un poc són les coses. Bé, doncs això ho hem d'aprovar, no? De sometre a votació. Doncs no sé, si vots en contra, abstencions, a favor. Anem al següent punt que no estava inclòs a del dia, que estava tramitant d'urgència, que és l'informe tècnic de la donació. A veure, us dono alguns detalls més, perquè tampoc s'ha passat en tots els detalls, però allò de que ha vingut l'última hora l'informe del tècnic. Mireu, concretament estem parlant dels terrenys que voregen el camí que està des del Planet fins a pràcticament el convent. Això era de propietat privada d'Eusebi. Eusebi, l'home ja es fa major i es plantejava què faig jo d'això. I aleshores ens va proposar donar-nos un bon criteri, la qual cosa és d'agrair, perquè podria haver fins i tot fer negoci o quedar-se. Aleshores ell diu, jo vos es done i vosaltres feu d'ell el que vulgueu. Aleshores, este tràmit ja fa uns mesos que està realitzant-se, va sorgir un problema, que és que la seva escritura no coincidia en el cadastre. Aleshores, el registre de la propietat, si això no s'observava, no podia donar el vistiplau. Aleshores, s'ha fet un estudi topogràfic, s'ha reajustat i al final, després dels inconvenients, hi ha un total de 36.000 metres quadrats, que valorat un poc a preu actual, això es puja a 13.542 euros, que és el preu real d'aquest terreny, el que podria tindre si es venguera. Clar, l'home ho fa amb tota la millor intenció de donar-ho, però resulta que la normativa i les històries dels impostos obliguen a que tot i ser un terreny donat, suposadament, quan fa la declaració, quan fa la declaració l'any que ve, se li suposa que ha de pagar en la seva declaració del IRPF, se li posa un càlcul d'aproximadament uns 900 euros. Clar, no podien consentir que damunt que mos ho donen tinga que pagar. I aleshores, aquest tema voldríem que costara per escrit i en les pròpies escritures que l'Ajuntament es farà càrrec de les despeses que li suposa aquesta donació, tant a nivell d'impost com de registre de les propietats, etc. Aleshores, es calculava sobre 1.000 i poc euros, no? I podia ser tot. Per tant, en el moment en què fem les escritures, deixarem clar i vulguem que l'home estigui tranquil, gràcies que ens ho dona. I jo no sé si hi ha alguna cosa important més que ho has portat això cal dir d'esta donació. Quins terrenys són? Sí. A veure, aquests garrofers que hi ha al costat del camí, des del Planet, al costat del camí a esquerra i a dreta. Sí, tot això és la propietat d'ell. On estan els forts de calç, i són per ahir, ratllant per ahir també, i arriba pràcticament a uns molloners que hi ha abans d'arribar al propi convent, que a partir d'ahir és terreny de diputació. No sé si Gavi tu tens... Sí, m'està dient que el catastre no concorda, perquè els terrenys de diputació quasi que linden en les formes, baixen en el catastre, en els forts de calç. I després de veure realment que Diputació té amollonat els seus lindes és més amunt del que realment va al catastre. Per tant, quan es faça la modificació aquesta sí que regularitzarà i els terrenys reflexaran el catastre fins a on realment arriben. I baixant per la dreta, els terrenys eren tot el que és serra, que són garrofers, fins a les primeres, diguem,
de bancals que n'hi han treballat, i taules que són particulars. I per l'esquerra, per la part esquerra, el problema que estem apuntant era que tota la serra que cau cara a Ralleta, tota aquella zona, ell tenia la serra d'Ajuntament. Però el catastre es va ficar tot en sèrie. Ell tenia un animal de metres que no li corresponien. Ell anava pràcticament pujant la paret del pati fins allí, tant a la mà esquerra, era fins allí arribava el terreno d'ell, perquè tota la serra era un propietat municipal, amb els bancalets que pobrejaven per allí mig, que eren particulars. I ara això s'ha de regularitzar perquè no li res que té tants metres que eren de l'Ajuntament, al final passarà a ser tot terreno municipal, que s'assumirà en la seva parcel·la, però mentre s'ha de designar perquè corresponga en els 6 metres en els mesos que té l'escriptura ell. I tot això que ja es farà i perquè segueixi. Bé, doncs, en aquest cas no diu un aclariment més. No es procedeix a votació, sinó simplement a donar compte d'aquesta situació i passem a la moció, que jo crec que és el següent punt. La moció, per ficar-nos una miqueta en coneixement, és a dir, fa referència al futur del convent. El convent és un bé immoble que ens preocupa a tots. Fins ara no està clarament definida el seu futur, la seva funcionalitat, i tot allò, totes les actuacions que es puguen fer, per lògica, haurien d'estar supeditades al futur del seu ús. I nosaltres, com a Ajuntament, encara que siga propietat de Diputació, creguem que hi tinguem molt a dir. Aleshores, és un tema que ens preocupava a tots els grups polítics, li vam dedicar unes sessions de treball i vam arribar a una espècie d'acord que vulguem que quede constància a través d'aquesta moció. És una moció que signem els 3 grups polítics representats així en aquesta taula i que ara us llegirem. El fet que això passi per moció és que li doni una força de ratificació de part del propi plenari de cara a les possibles converses que puguen tindre en diputacions corresponents respecte al seu ús. I aleshores, sense més preàmbuls, vol llisc. Diu, la Junta de Portaveus dels 3 grups polítics que integren l'Ajuntament de Llutxent, Unitat per Llutxent, Partit Popular Llutxent i Gent de Llutxent, consensuem el següent manifest. Atenent a les utilitats del monestir Corpus Christi de Llutxent suggerides al Pla d'Ordenació Urbana i que fan referència a un ús religiós, educatiu i cultural, la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Llutxent, en decisió consensuada, demana que es contemplen i estudien la viabilitat de les següents propostes. Ubicar un centre de turisme d'interior referent a la nostra comarca on es permetesca, entre altres activitats inherents a les tasques pròpies del centre, la ubicació d'una escola d'hostaleria que contemple la possibilitat de donar un caràcter formatiu i l'oferta del servei gastronòmic puntual. Fomentar l'ús cultural adequat de la infraestructura del convent per tal d'habilitar-lo com a sala de conferències, universitat oberta d'estiu, espai on desenvolupar cursos de diferents temàtiques i altres activitats culturals formatives semblants. Ubicar un centre d'estudis reglats relacionat amb la música tradicional valenciana entesa en qualsevol de les seues vessants. En tot cas, caldria realitzar les reformes oportunes per permetre la pernotació, menjador en restaurant, homologació d'aules, zona d'acampada externa a l'edifici. A més, entenem que les instal·lacions han de contemplar com a prioritats la celebració dels actes religiosos lligats a la festa dels corporals i el porrar de Sant Domènec, però a més facilitaran la celebració d'actes cerimonials privats respectant les condicions mínimes de cura amb l'entorn. D'ací algunes matisacions. Quan vam estar fent aquesta reunió dels grups polítics, recordeu que vam estar analitzant en quin estat estaven algunes de les reformes realitzades. I per tant, això s'ha de tenir en compte. No han de ser idealistes i demanar coses que van a costar a fer, sinó que en allò que ja estava fet, aprofitar-se. I d'ahir la part d'hostaleria i l'oferta gastronòmica. Després, hi ha una que possiblement siga més complicada, que és la d'ubicar un centre d'estudis reglats. Bé, ara el tall que està Diputació és a crear una comissió de tècnics que estan estudiant el futur, les possibilitats, la viabilitat
de totes aquestes i altres que tenen ells funcions que pugui tindre el convent. Perquè, clar, és molt bonic dir, anem a fer un centre d'estudis reglats, d'estudis superiors, però, clar, si no n'hi ha aules homologades, si no n'hi ha espai per això, si no tinguem... ells diran, això és inviable a no ser que invertisques aquesta quantitat. Per tant, en aquest moment, el que sí que s'ha compromès la Diputació, a partir del nostre escrit i de les nostres pressions, és fer un estudi per part dels tècnics que ens han dit que en el termini de 5 mesos a tot estirat ja estarà fet. Quan estigui fet aquest estudi, ens tornarem a ajuntar en aquest paper per davant, en companyia de responsables polítics i tècnics de la Diputació, per a acotar aquestes possibles funcions o futur del convent. I no sé, ahir més o menys també es contemplava la possibilitat de la campana externa, que és una qüestió que també es va incorporar, i la que habitualment es fa, la part de celebració de l'acte religiós. Al principi de l'escrit es parla de l'ús religiós, educatiu i cultural. És el que està contemplat, conforme diu ahir, en el pla d'ordenació urbana. És el ús que contempla. I això és el que marcava un poc també les pautes. Però com és molt ambigu allò d'ús educatiu, religiós i cultural, totes les que nosaltres incorporem creiem que encaixa perfectament en aquest ús. Jo no sé si vulgueu, els regidors, fer algun comentari al respecte. Bé, jo crec que és un tema que està consensuat i el fet de passar pel ple ens donarà força per a poder exigir a qui siga, perquè és un consens aquest treball. I per tant, alguna suposo com ho portem tots i no n'hi ha pocs en contra, no? Clar. Bé, i ja passem a prés i preguntes. No? Escribir les bases de la biblioteca. Si no han estudiat, m'ho ha preguntat alguns. Res de lo que teniu ahí posat no cal presentar-se, no va baremar-ho. No es baremar a vivir. Aquest any, degut a les necessitats que tenim degut a les necessitats de personal que tenim per a poder cobrir l'escola d'estiu i atendre a la gent major, hem demanat aquest perfil. Això, però vull dir que si no has estudiat res del que posa ahí, En realitat, no el barema. hem mirat i no, per a que sigués possible per a que pugui complir. Ens sap greu, però sentim que... passa que sempre les beneficien en mateixos sectors. És que sí, vull dir, el que passa és que si no destinem ahí, ens obliga a contractar a personal que suposa una despesa més per a l'Ajuntament. Doncs, si no us importa, aprofito un poc el moment per a comentar-vos sobre la visita el dijous passat del secretari general de Cultura, precisament aquesta línia de petició, de dinamització del futur del convent, que s'agilitza perquè és que estava molt parat, vam exigir molt, moltes viatges, moltes tocadetes per telèfon, moltes reunions, però això no avançava. Després d'aquest escrit i tal, parece que ja està militant-se. Va vindre el secretari general de Cultura, Albert Girona, i va vindre també la mateixa visita el diputat de Cultura, Xavier Rius, a visitar les instal·lacions del convent i aprofitaren també per veure el Palau Castell i la pròpia ermita. Després d'estar en ells i també convidar-los a dinar, som molt recatats a l'hora de prometre-nos coses, però quan alguna està clara sí que te la diuen. Per exemple, una de les quals ens alegrem és que finalment el lliurament dels premis al Font Roig van a fer-los així en el Llutxent, en l'ermita o en les mediacions, la qual cosa és una forma també, és una alegria. Per l'altre costat, hi ha un compromís per part de Diputació d'elaborar uns vídeos promocionals, un de l'ermita i l'altre de la figura del Font Roig, que també presentaran així, i també s'han compromès, en la mesura que siga possible, reubicar alguns dels actes culturals al voltant de la figura del Font Roig, que enguany es fan 30 anys de la seva mort, van a ubicar-los així també. Per tant, més coses que estan gestant no es van atrevir a dir molest, però esperem que sí, que Innocent tinga la rellevància que li pertoca i el seu patrimoni igual. I per l'altre costat també dir-vos que allò que ja vam comentar, crec que en el ple així ja s'ha fet efectiu, el Llutxent
a partir d'ara ja ha pagat el seu deute financer que l'havia contret de les diferents entitats bancàries i, per tant, a partir d'ara ja puguem dir que allò que vam aprovar en aquest moment ja s'ha fet efectiu. I gent ja no deu res als bancs i estem parlant d'una quantitat de 360 milions que s'han pagat i tal. I jo crec que això ja ho vam comentar, és un motiu d'alegria i... Que ha tingut altres tants, encara 350.000 caixes. Sí, i encara queda diners, perquè no ens hem desfondat. I bé, no sé si els regidors voleu fer un comentari o els representants, doncs passem, ja acabem ja, tanquem l'acte i entrem en la dinàmica. El personal, que avui no és molta gent, vol fer un comentari de forma més informal, voleu parlar d'alguna cosa. I no teniu res, si no teniu res, gràcies a tots per l'assistència, gràcies per suportar-nos i fins a l'altre.